faig només una notícia que dona molt de sí, perquè és molt escatològica, perquè als catalans ens agrada molt i parla de caca. Què et sembla? Fem una notícia i vull la teva opinió, també. Vinga. A més, està marcada a Bellpuig, qui aniria a fer el pregó cantat aquest setembre, a més. Molt bé. Això passa a Bellpuig. Mira, la notícia diu: tanquen per tercer cop en una setmana la piscina de Bellpuig per la presència d'excrements a l'aigua. Ah, ja va passar això. L'Ajuntament ha decidit aquest dimarts canviar les normes d'accés a les instal·lacions per poder identificar els responsables en cas que es produeixi un nou episodi. Hosti, Carles, quins temps aquells on només calia fer córrer la llegenda urbana o rural, si era un poble, del líquid vermell. Te'n recordes? Ojo, no, a la piscina... Ojo, no et pixis, que hi ha un líquid que reacciona, que marca, eh? Sí, devia ser una cosa molt clar, un reactiu molt bèstia, perquè amb 2 gotes ja... Bueno, és igual. Perquè els usuaris puguin gaudir de banys saludables, l'aigua ha de complir uns nivells químics específics. S'ha d'activar el protocol sanitari. I tant. A veure, reflexions que faig jo i ajuda'm a completar-les. La primera, que passi això per tercera vegada en tan poc temps, suposo que ja es descarta incontinència infantil o senil, suposo. O sigui, estem sent allò, és que els pares no se'n fan càrrec, aquest senyor no controla les sortides. Bueno, exacte. O sigui, estem claríssim davant d'un cas reiteratiu que seria una forma de violència o terrorisme. Una mica sí. Sí, hi ha gent que va allà i es caga a la piscina de Bellpuig expressament. Home, dues, que s'hagin de refer normes d'accés advertint al personal que no està bé esplaiar-se esfinterinament a dins d'una piscina també diu molt del moment social que vivim, I tant. Vull dir que, és que s'ha de fer... Som un país que s'ha de fer normes per tot, s'ha de multar tot, perquè, no sé, tenim tendència a la punyetera mala educació, saps? Bueno, no ho sé. I és el fer per fer. Perquè, clar, tu quan ho veus a les notícies és quan et sents bé, el tio que ho hagi fet. És que no ho entenc. No sé, que m'imagino un tio, ja ho he fet, bro, ja ho he fet. És que no sé si això allarga algun membre o no sé, bueno, és igual. Ara, les normes d'accés, les noves normes d'accés diu que s'ha d'identificar la gent a l'entrar, els menors d'11 anys han d'anar amb un adult i els petits han d'anar amb un bolquer de bany obligatori, perquè si no, clar, que no sigui un cas d'aquests, no? Lògicament, sí.